Un dels temes pendents a la ciutat està el pla de mobilitat. Necessitem un instrument que ordeni el tràfic a la ciutat en dos vessants. Una, la contaminació atmosfèrica, el soroll. L'altra, el fer més sostenible el funcionament del tràfic a la nostra ciutat. Això significa que els mitjans que tenim els hem d'adequar als fins concrets amb els que volem anar. La bicicleta, en aquest sentit, té sentit en una ciutat on els trajectes són relativament curts, que els pots fer del lloc de treball, els pots fer cap a casa. La bicicleta no pot ser un instrument de cap de setmana per fer esports solament. I d'altra banda, hem d'assegurar també que el transport públic se potenciï, com ho hem fet en aquest mandat, fer-ho més bé i assegurar que les persones usem el cotxe quan és imprescindible. No som fonamentalistes, no volem que el cotxe deixi d'existir. És un bon instrument de llibertat, ho ha estat pel meu pare, pel meu avi, per mi mateix, ha permès que molta gent tingués aquesta llibertat de poder anar a indrets diferents. Però no és adequat per la ciutat. Els carrers, en aquesta plaça mateix, són els mateixos que fa 100 anys. No podem actuar amb la vista cap enrere, sinó cap endavant. La mobilitat, per tant, ha de ser un factor clau pels futurs 4 anys en aquesta ciutat de Girona.